Ja. Quan era petita, la Carilupe havia estat a punt de ser segrestada per uns caçadors furtius. Després d'això, els seus pares s'esforçaven cada dia per fer que la seva estimada nena fos malvada de veritat. No posa atenció, filla. Això que fas és una sopa, però t'havia demanat una poció enverinada. I este matí, quan caçaves la llebre, tampoc estaves concentrada. La bruixa necessitava més bolets per continuar la lliçó. Així que la filla va aprofitar l'ocasió per fugir de l'ambient, dins de la cova. Al bosc, la Carilupe va sentir un lament que venia d'un forat excavat per algun caçador. Al mig del camí, la nena mira amb prudència per damunt de la trampa. Va descobrir un personatge molt curiós, amb la meitat inferior de la cara coberta. Per tot, d'uns pèls negres llargs. Al principi, la Carilupe va pensar que el desconegut no tenia boca. Espantada, va recular. Bon dia, petita fada. Soc Edward, el joglar. Anava tocant la flauta quan la terra s'ha enfonsat sota els meus peus. Podries, si és breu, ajudar-me a sortir d'este forat? Carilupe no sabia que era un joglar i molt més que era un flautista, però aquell Eduard, que li somreia, no semblava mala persona, així que va decidir ajudar-lo. Val, jo t'ajude. Vaig a fer una trena amb unes titxes d'hebre per a fer una corda. Vaig a lligar un extrem de la corda al tronc d'un arbre i a l'altre te'l llança al forat per a que l'agafes. Ai, Luz, la cosa és així. Que estrany eres. Eres quasi tan gran com jo. Perdona, no volia ofendre't. Sembla que és la primera vegada que es trobes amb un nan, petita fada. No sóc una fada, sóc una bruixa, o més ben dit, els meus pares voldrien que ho fos. Petita fada, aprenent de bruixa, és igual, m'has donat una ajuda preciosa. I això és el que importa, per arribar el joglar. El músic va decidir improvisar sobre la marxa una melodia en honor d'aquella que l'havia ajudat, tot i que tenia uns dits grossos i curts. Eduard toca una cançó amb la flauta i Carilupe escolta mirant-lo molt impressionat. Quina meravella! Gràcies, vols aprendre a tocar la flauta? Vinga, vinga, si hi ha ganes d'aprendre, ningú no és mal alumne. Mira,
pots el dit a la flauta i tapar amb molta cura els forats. Has de bufar suau. Espera que es doni l'altra flauta. Ostres! No m'havia donat. L'altra flauta ha quedat ús de forat. Pot ser que la puc agafar jo? La Calliope acaba de recollir la flauta quan va sentir un soroll sord i tot seguit. Una rialla espantosa. Eduard? La dona de la Calliope. Vaya, vaya. Jo no oblido mai una olor. La teva bonica la conec. Va ser fa 10 anys. Quan vaig tornar de la meva casa, vaig descobrir que la bruixa de la meva veïna m'havia fet una mala passada, perquè dins de la cistella que m'havia donat no hi havia cap bebè, sinó un simple tronc. I aquell bebè que m'havia d'haver menjat ets tu. Quina casualitat que este músic m'hagi tret avui a aquesta part del bosc. Amb quin parer em venjaré? Intenten fer-se por amb la mirada i els gestos. Bruscament es van llançar l'un contra l'altre. L'ogre va clavar al lloc uns cops terribles. Cada vegada l'animal tornava a la carga amb valentia. Després d'un últim assalt, el gegant va caure lentament. Gràcies a Déu, ara la vella podria dormir en pau. Aquell malson de l'ogre que venia a prendre la nena ja no la preocuparia del mig. A veure com està el joc. Una ferida lletja i uns quants cops, 2 dies de repòs en la cova i el forçut de ton pare prompte estarà recuperat, filla meva. Quina alegria! Quina sort! Que feliç estic, pare! Ei, compte, que m'ofegues! De camí a la cova, la bruixa esparonada de la Calliope no treia els ulls de l'instrument musical i va comprendre que havia nascut una passió en el cor de la seva nena, una passió amb la qual no podria competir mai l'aprenentatge de la bruixeria. Bé, Eduard, si saps tocar esta cosa, fes-la sonar, però t'avise, a la primera nota equivocada et convertiré en una granota. Animat per un somriure de la seva jove amiga, l'Eduard va improvisar la nova melodia en honor d'aquella família tan cercana.